bona nit a tothom. Comencem un dilluns més, i no és un dilluns més, sinó que un dilluns especial avui. Avui, dilluns 11 de febrer, aquí a Micro de Nit, tenim... Vilablareix celebra la setmana de la ràdio amb entrevistes, directes, taules rodones i molta música en català. El 13 de febrer de 2011, la UNESCO va declarar aquest dia com el Dia Mundial de la Ràdio. Per celebrar-ho, Ràdio Vilablareix ha organitzat una setmana plena d'activitats i de portes obertes fins aquest divendres 15 de febrer. S'estimaven amb ràbia, es volien amb mort. Quan un en tenia ganes, l'altre feia el son. Se'ls veia inseparables. Durant aquesta setmana hi han passat o hi aniran passant artistes com Le Croupier, Cris Joanico, Pep Poblet o Pulpo Pop, entre d'altres. Si a un d'ells li comentaven... La programació a banda es completa amb taules rodones amb entitats del poble, com per exemple la celebrada dimarts sota el títol La ràdio i la comunicació local, on hi han participat l'alcalde de Sarrià de Ter, Roger Torrent, l'alcaldessa de Quart, Laura Batllosera, i l'alcalde de Vilablareix, David Mascort. En canvi, Ràdio Vilablareix o Vilablareix Televisió, etc., estan... Bueno, doncs mira, hi ha hagut un accident a la carretera i tu piula, i tu que ets veí, que segueixes... Hosti, aquesta proximitat, aquest dinamisme que fa que les notícies que interessen als teus veïns i veïnes els arribin molt ràpid, si segueix així, augura una perspectiva de futur, com deia en Roger, jo crec que fins i tot millor que la d'ara. Trobareu la informació i la programació de la ràdio al web www.vilablareix.cat/la ràdio o a través dels díptics i cartells que s'han repartit pel poble. Llavors tenim 24 hores de música en català, tenim tot el dia en Didac, això és l'artífex d'això, pendents de tot allò que passa a nivell cultural, a nivell de llengua, a nivell nacional, i això...